La situació de Jordi Alba i Gerard Piqué comença a ser insostenible. Tots dos van ser suplents i no van tenir ni un minut davant l'Elche, però el més preocupant és la seva actitud a la banqueta. Les càmeres del programa El dia després de Movistar Plus els van captar amb una predisposició nul·la, amb cares llargues i també, en molts moments, badallant. Todo bien hasta que de repente le ocurre algo que no se puede contener. Algo que no encaja entre tanto interés por el partido. Jordi tiene sueño. Y no del que uno disimula con la mano en la boca. Sueño del que se apodera del cuerpo de alguien y le estira un brazo. Pero para cuando esto solo se combate cantando el himno y vemos a Jordi entonar Blaugrana al Ben. Un crit valent. Gol de Robert. Y de pronto gol de Memphis. Y al volver del descanso gol de Robert. Es entonces cuando la cámara busca un banquillo que probablemente con tanto jaleo esté contento. Y se encuentra con una lucha contra el tedio difícil de disimular. Gerard se frota la cara y se acomoda. Jordi dice, estoy muerto, ¿eh? Y da comienzo a un recital de gestos. Frotamiento de ojo. Mejilla. Ojo y perfil derecho completo. Pestaña. Pestañeo. Encima el cuarto árbitro anuncia 3 minutos más y dice a tomar por... Bé, doncs això és el que van captar de manera resumida les càmeres del dia després. L'actitud està molt lluny de l'esperada, Nil. Massa lluny, massa lluny. Jo els recomanaria que si tenen son, vinguin una temporadeta a la ronda, a les 6 del matí. I sabran el que és estar cansats i dormir poc. I tenir son de veritat. Jo, sincerament, torno a repetir, crec que haurien d'adoptar una altra postura. Pel bé de tots, sobretot pel bé de l'equip, però també pel seu propi bé, perquè són dos jugadors que han fet història a Can Barça i que ara embrutin la seva llegenda els pot sortir car. És el pitjor. I jo crec que són casos una miqueta diferents, perquè Jordi Alba jo crec que mai s'ha guanyat el carinyo de l'afició de forma exagerada, però Piqué sí. O sigui, Piqué tenia tothom a la suport absolut. Sí, era unànime. I que ara ho embruti així, no sé. També crec que no s'està portant igual un que l'altre, eh? Ara en parlem. Ara, quan heu dit això d'una altra postura, es referim a una altra postura quan a comportament, no a agafar el son d'una altra forma, eh? Això. Però hi ha gent que encara li agrada, eh? Hi ha gent que està a favor del Jordi Alba. Ah, sí? Tenim un missatge del gran dandy de Barcelona. Anda. Sí, home, sí. Què diu? Atención, señoras y señores, aquí el gran dandy de Barcelona que por donde pasa enamora. Este es un saludo para el mejor jugador del Barça, Jordi Alba. Bé, no sé si ara mateix és el millor perquè els números de Jordi Alba parlen per si sols. En aquest inici de curs, el lateral de l'Hospitalet ha disputat 4 partits, 2 de titular dels 8 que ha jugat al Barça amb un total de 216 minuts. Encara no ha donat cap assistència ni ha fet cap gol i l'arribada de Marcos Alonso i el bon rendiment d'Alejandro Balde, acompanyat també d'un rendiment a la baixa en les darreres temporades, l'han relegat a un segon pla. Dius que no són casos iguals, oi? No, per mi no. Jo crec que Alba, primer, ja ha mostrat la seva disconformitat. En aquestes imatges, aquest report del dia després mateix, també es veu diferent actitud. Apàtic, sí que Piqué té la cara llarga, però com a mínim està allà, no se'l veu badallar tant, no ho sé, jo crec que Alba el veig més rebel en aquest sentit. I li agrada la gent que va de cara, no? O això va dir la darrera vegada que el vam escoltar en un acte públic, va haver-hi rajadeta, no sé si esperes també que sigui ara amb la selecció un fet recurrent, doncs veure, entre cometes, rajar Jordi Alba. No aviat, perquè imagino que li devien donar el toc d'atenció després de l'última, però vaja, al cap de la temporada tornarà a obrir la boca segur. I encara li quedarà una temporada més, no sé si veus alguna possible solució. El curs és llarg, sí, però... Aquest és el problema més gran, que els dos estan en contracte i en principi te'ls has de quedar l'any que ve, perquè cap club assumirà aquest sou, o hauràs de pagar perquè els prenguin. Això seria una miqueta com una sèrie, no? Rajades, eh? Rajades, nova temporada, aquí, a TV3. Doncs bé, i pel que fa a Gerard Piqué, els seus números encara són pitjors. El central blaugrana només ha disputat 2 partits, una a la Lliga i una a la Champions, davant el Cádiz de titular i davant el Victoria Pilsen començant a la banqueta. Amb ell al camp, l'equip encara no ha encaixat cap gol, però el bon rendiment d'Araujo, Eric Garcia, Koundé i Christensen l'han convertit en el 5è central de la plantilla. Amb tot, i segons avançava el diari Sport, Piqué va dir a Munic en petit comitè que per no jugar no juga ni a la petanca, amb la mala sort que el va escoltar Xavi i aquell li va respondre
que encara jugarà menys. Bé, hola, Xavi, bon dia. bon dia. No, home, sí, és que, a veure, jo crec que tothom ha d'acceptar el seu rol en l'equip, no? I en el cas del Gerard i de l'Alba, no? En cas concretament del Gerard, jo crec que és un bon jugador i és un recurs per a l'equip, però no ha de ser mai ara un revulsiu perquè ja sabem com és, ja tenim jugadors en el seu lloc, i per tant, a Xavineta ja tira amb el que tenim, i s'ha d'assolir. Sí, aquí, això és veritat. Per no jugar no juga ni a la petanca, això és veritat, però dius, és realment el cinquè central per qualitat i per nivell? Absolutament no. Que per això per equips d'esta banda també els diferencio els dos. És a dir, a Jordi Alba sí que en els darrers anys hem vist una baixada de nivell, però Piqué al camp mai ha baixat el seu nivell. No, sí que és cert que han tingut algun dia puntual on no ha estat encertat, però la temporada passada per mi, tot i jugar coix la majoria dels partits, també va ser dels jugadors més destacats. De fet, havia de forçar sempre que estava lesionat per venir, per salvar l'equip, etc. No sé, jo crec que a Piqué li han volgut fitxar molta gent per davant, i en canvi Alba crec que volien combinar Marcos Alonso Alba i l'explosió de Valde pues, no se l'esperaven. No se l'esperaven. I creus que Piqué ho porta millor que Jordi Alba? Jo crec que sí. O com a mínim s'ha portat millor, però potser és més aquestes madur. declaracions que el va caçar Xavi o abans de l'inici de temporada, no? Que va dir allò, porteu-me qui vulgueu, porteu-me el millor central del món que el deixaré assegut a la banqueta. Però no ho fa davant dels mitjans. Segurament era en petit comitè, en tota conya, tots hem estat dins d'un equip i es fa conya amb el que no juga i que es más actor, más irónico, ¿no? Quizás, y Jordi Alba es que, bueno, es transparente y se le ve todo. Bé. Doncs Jordi Alba i Piqué i Jordi Alba, perill a la vista.